presentació, però no estaven deures encara? Pareix que per fi podem tornar a gaudir de les nostres presentacions al nostre poble. Espera. Tornar-la a fer al Capitoli? Amparo, anem a canviar el guió. Benvinguts a la presentació de la Falla Cervantes Sant Blai. Així, per fi, al Capitoli de Godella. No es menegen de les seues butaques, perquè això no ha fet més que començar.